Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. En aquest cas, és per comentar-vos un vídeo de la Nature, la NatureX, que va publicar no fa gaire. En principi, en el moment en què estic gravant el vídeo, va publicar la nit passada, per tant, és bastant... Tinc com molta llum aquí, no? Em sembla. Doncs, és per comentar una miqueta el vídeo de la Nature, d'aquesta nit passada, l'últim vídeo que ha publicat, i és que presenta una espècie de plataforma que s'ha obert per jugadors i videojocs retro. Hi ha molts jocs, uns 1.100 i escaig, em sembla, en aquesta plataforma que ha anunciat, que es diu Unstream Arcade. Me l'he estat mirant, hi ha molts jocs, hi ha molts que falten encara, evidentment, perquè acaba de començar, com aquell qui diu. Hi ha tornejos, hi ha... trofeus, hi ha challenge, està força bé, hi ha multijugador també en segons quins jocs, en el Double Dragon, per exemple, però hi ha molts jocs que falten, vale, és un atac a la nostàlgia, però encara li falta el recorregut, hi ha, per exemple, els jocs de Master System, encara no hi són, de la NES hi ha 4, si no recordo malament, de la Super NES també hi ha 4, de Mega Drive hi ha uns quants més, i de MSX crec que no n'hi ha cap. Surten alguns jocs que jo tenia quan era petit, però en nom de Spectrum, de Commodore, és una plataforma a valorar per aquells que ens agraden els jocs retro, i sobretot jo que ara també volia, tenia ganes de pujar vídeos a videojocs d'aquest estil, almenys per recordar vells temps, diguem, no? I sí que, no sé, és una espècie de... Penseu que l'MSX va estar al 83, em sembla, si no recordo malament, fins als 91, 92, que hi van sortir la Master System, la Mega Drive, etc, etc. Però en aquella època, jo ara tinc 40, tindria 5, de 5 a 8 anys, 9 jugant a... Estic movent la mà així, com si fos fora de càmera. Tindria... 5 anys, entre 5 i 9 anys més o menys, per tant tots els jocs em semblen super difícils, diria que no me'n vaig arribar a passar mai cap d'aquella època. Abans feia memòria i dic, hosti, recordo molts jocs d'aquella època, recordo que he fet més jocs que jugava que no pas a la vida real, o sigui, la vida real la tinc mig borrada, però els jocs, la olor, la música, els gràfics, els elements, els objectes que hi havia... Bé, us convido, tal com va fer la Nature, a entrar a la plataforma, en Stream Arcade. Us deixaré als comentaris tant l'enllaç de la plataforma com l'enllaç del vídeo de la Nature, que és igualment interessant. I us convido que us registreu i ens afegiu com a amics, així podrem comparar quins jocs ens agradaven, quins jocs juguem, quins trofeus podem fer, si hi ha algun multijugador que podem jugar plegats... I està força bé. Ara entrarem més en detall perquè us vull ensenyar el tema de la dificultat. Us he parlat també que quan era petit no m'havia passat cap joc de MSX, i això és per un motiu molt evident, perquè era molt petit. Però ara hi ha gent que es queixa del Dark Souls per la seva dificultat, o altres jocs per la seva dificultat. Però és que, no sé... Molt bé, companys, companyes, aquí tenim la pantalla principal. Aquest és el meu nom, per si em voleu afegir a Unstream Arcade. I us volia ensenyar un pèl la dificultat d'aquella època. Algun dia farem una repassada dels jocs que tinc de MSX, si us interessa el tema retro, que a mi em mola bastant. Hi ha jocs que he perdut pel camí, com amb totes les plataformes he perdut jocs. Però vaja, el tema de MSX és força sagnant. He fet una partida, aquí veieu, tontina, aquesta pantalla us sonarà quan obri el joc. Hi ha dos tipus d'assalt. No recordo si el joc original també era així, si havies de prema una miqueta o prema molt. Però hi ha dos botons, amb la Z saltes molt i amb la X saltes poc. I amb això t'has de fer tota l'aventura. Vaja, tema de dificultat, ja veieu que el Dark Souls és un tronyot comparat amb això. Abu Simbel Copyright, Dynamic Soft, era una empresa espanyola. Víctor Ruiz, Florentino Pertrejo, Santiago Morga, and Snacho. Bueno, molt bé.
sisplau. Va, ja està, per favor. Això també ho tenien, el tema dels jocs de MSX. I aquest aquí del nostre personatge, semblava Peppa Pig, amb la punta caiguda una miqueta. I aquest aquí era el seu salt. Va, el salt petit, salt alt... Bé, aquí tenim 3 elements. 4 elements, ha fet la gota... Amb la teranyina no passava res, em sembla. La gota, l'ocell aquell estrany, la plataforma que dona voltes, i la part blava és com una espècie de clau, un objecte, no sé per què serveix realment, no me'n recordo. Vaja, aquí s'aguanta per la punta dels peus. En principi, si veieu a la part dreta de baix, ja no. Tenia 10 vides, ara en tinc 9. I estic a la primera pantalla, veia, però dic perquè... La puta d'or. És que... El timing en aquest joc és superimportant, i a part que et maten els sprites. Va, he agafat un objecte. La puta d'oros. I has saltat justament quan el puto ocell... Cau amb la merda de nada, que es va parir, tio. És que era un joc superdifícil, aquest, ja us dic, vaig jugar amb 5-6 anys, més o menys, aquest. Va, va. Salta, desgraciat. Val, va. Oh, fills de puta. Val, segona pantalla. La serp. Això vermell, no sé si mata o no. Això de dalt segur que mata. I no sé com puc saltar sense que em peli. Però he de poder anar cap allà, aviam. Potser per baix. Veieu que hi ha un forat, no, a sota? Doncs potser per allà també és. Com collons se'l culo jo, aquest puto salt? Ja. No, m'he tirat a la cara. Em queden 5 vides, de 10. Això serà un desastre. Espera't. Fills de puta, tio. És que l'esplet és més gran a sobre. No, no, no. Espera't. Joder. Val, sí. Ni a puta broma torno allà. No, tio. És que és dificilíssim calcular el puto salt. No, tio. Ja, puta! Doncs aquesta era la meva vida quan era petit. Per això no em vaig passar cap joc d'aquests. Perquè és que era impossible. I aquest aquí era dels que més vaig jugar. No sé quantes pantalles hauria. I no sé quina vaig arribar, sincerament. Però és que... Clar, en aquella època tenia com més paciència. Suposo. No sé. Val. Molt bé. Puta d'oros. Joder. Això mata? Sí, també mata. Bueno, doncs vaig per aquí baix. No, tio. No. Bueno, i perds totes les vides allà. Oh, per favor. A més, enganxa el puta. És com el Flappy Bird aquell. A menys, sembla que cada partida es fent una miqueta millor. No. Merda, tio. No, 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 no. Ara, tampoc. Sortir corrent... Ara, potser no. És que, tio, és impossible. Què s'ha passat, aquest joc? Ai, és que ni així, tio, ni passant pel forat. Després t'atrapa, perquè va més ràpid.
No, tio, no. Però és que és impossible. Només tinc una vida. No, tio, fatal. Bueno, ja està. Era per ensenyar-vos una miqueta com funcionaven els jocs abans. Evidentment, aquest aquí és un exemple hardcore, val? Però sí que hi havia jocs més assequibles. Recordo un tal Avenger, que està per aquí també. O el Nightmare, que, bueno, era una música espectacular per l'època. I vaja, no sé, espero que el vídeo us hagi agradat. És un vídeo curtet, crec. No sé quant deu haver durat, però era un vídeo sense massa pretensions, més enllà de comentar el vídeo de la Natur. Cosa que em va molt bé perquè estava pensant com poder fer, si tirar d'emuladors, com podia fer directes. A part d'un atac de nostàlgia que estic tenint últimament pel que fa als vídeos als videojocs d'aquest estil. Però vaja, és una plataforma que, com dic, anirà creixent. Suposo, espero. I us convido a que en formeu part, almenys per a poder comentar coses sobre jocs retro. I apa, ja sabeu, si us ha molat el vídeo, compartiu-lo, fiqueu un mare ben maco, deixeu comentaris i fins una altra. Adeu. Hòstia, tio, quin joc més. La puta d'oros, eh? No, tio, passo. Passo.